al fer el museu hi ha una àrea que a mi m'agrada molt, que és la presentació. Quan entres en un museu, entres i comences a veure figures. Aquí el que hem fet ha sigut fer una presentació de 2 minuts de lo que és Barcelona i el que implica Barcelona en el món i tot això. El que ha sigut, el que és i el que volem que sigui. I llavors, a partir d'aquí, hem fet una visió de Barcelona pujant l'ascensor a 120 metres i que la gent vegi tot el que és Barcelona des de dalt, els parcs monumentals i tot plegat. Els escenaris que hi ha abans no existien. Ara vas passejant per les sales i no només veus figures, sinó que veus figures acoplades amb un escenari directament, amb tot un espai, escenogràficament i tot això. Llavors hi ha tota una part interactiva i la part tecnològica, que és tota canviada i tot. No? Funciona amb ordinadors, això. Hem aprofitat per posar-hi coses que pensem que aquí hi han de ser-hi, com és l'homenatge a Catalunya, per exemple, com és una cultura que és molt catalana, que és la part de la cuina. Tenim uns dels millors cuiners del món aquí. N'hi ha 3 o 4 que han sigut els millors cuiners del món. També tenim els dels esports. Tampoc hi havia masses dones. Hi havia, em sembla que hi havia la Madame Curie, l'única dona que hi havia. I llavors hem hagut d'implementar moltes... I encara en tenim més demanades, perquè volem equilibrar més o menys que sigui 50-50. No? La gent juga amb les figures, es fa fotos amb elles, les cuida molt bé. Pensem que el museu ha de ser viu, s'ha de bellugar, i cada vegada que surten personatges nous s'han d'incorporar en el museu. De les antigues hem guardat el que se'n diu el testimoni, no? El vintage, que són les que estan més ben fetes, més maques i que estaven més semblants. Llavors els hem agafat, els hem fet la perruqueria una altra vegada, els hem maquillat, els hem canviat la roba, però encara estan guardats aquí. És un món molt antic i molt modern al mateix temps. És un món molt antic perquè s'ha de fer tot a mà, l'escultura la fas a mà, els pèls els vas posant un a un, les celles... Una figura pot tardar 9 mesos a tenir-la. L'assistència s'ha recuperat molt. S'ha recuperat molt per la gent de Barcelona i de Catalunya. Ve molta gent. També venen alguns turistes d'Espanya i tot això. El que passa que, esclar, Barcelona pensa que passaven per les Rambles i passaven 100 milions de persones l'any. Llavors, ara hi van els barcelonins, però encara els turistes no han arribat. Però s'ha recuperat bastant el museu, sí.